Fins al 12 de novembre, el Fòrum Verger Balaguer acull la 6a exposició col·lectiva dedicada a la Verema, una mostra de pintura i art de la mà de grupdart.cat del Masnou. La inauguració oficial es va fer aquest dissabte a la tarda amb la presència dels artistes i una actuació musical del pianista Oriol Nebleza. En aquest cas, és la 6a exposició dedicada a la Verema que organitza aquest col·lectiu, però la primera mostra al Penedès. Aquí trobarà totes les obres estan entorn al que és la Verema, és a dir, des d'un camp de raïms o un bodegó o uns raïms extractes, diferents, però sempre envoltant la Verema i tot ell. És a dir. Grupdart.cat és una associació que neix amb l'objectiu de promoure i potenciar l'art realitzant activitats que contribueixen a la seva difusió, la recerca i la creació, com ara exposicions, tallers, concursos, viatges culturals, xerrades, taules rodones, rutes d'art, entre d'altres, per tal de fomentar projectes artístics, comunitaris, educatius, de sensibilització i cooperació en el sentit més ampli. La mostra, que es pot veure a Vilafranca, presenta obres d'artistes de procedències molt diverses. Són diferents pintors que han vingut, són pintors de Sitges i pintors de... Nosaltres som de Masnou, del barcelonès, hi ha pintors de Sabadell, hi ha pintors de Sant Feliu de Guíxols, vull dir que som de diferents parts, inclús hi ha una pintora de Madrid, n'hi ha una d'Alacant, vull dir que no es centra només en un sol punt, vull dir, està obert a tothom les exposicions que fem. Els diferents artistes conviden al públic perquè gaudeixi de les seves diferents tècniques, estils i colors que s'uneixen per mostrar aquest treball tan representatiu que es du a terme al Penedès en aquesta època de l'any. Es tracta d'una mostra molt suggerent de 43 obres, majoritàriament de pintura a l'oli i llapis al vi, però també hi ha la presència de fotografia i escultura que 23 artistes d'arreu del territori han creat especialment per a aquesta ocasió. L'exposició és oberta a tothom i d'accés lliure fins al 12 de novembre en l'horari habitual de la sala, de dijous a dissabte de 6 de la tarda a les 8 del vespre i els diumenges i festius de 12 a 2 del migdia i de 6 a 8 del vespre.